No vaig ser mai valenta per a dir, pues au, tirem endavant mica sense. Sempre vaig ser covarda i no me venia mai bé. I al final tenia temor per tot, tot me feia temor, tot. I tindré fills, horrorós. Primera, les reaccions sensuals. Jo no tenia valor, que a mi em pareixia una cosa molt difícil. Em pareixia difícil i jo no. Jo no sé sofrir. I ara? Pot ser que m'arrepentisca perquè a lo millor hauria pogut estar bé, però la por, però la temor i la covardia no em van deixar passar endavant. I així no hauria d'haver sigut, perquè jo ara hauria d'haver pogut tindre una família i ara jo no tinc ningú. No ho sé. És que quan vaig deixar aquell nòvio de tants anys, quasi que va ser entonces, vaig pensar. Jo no. Jo no vull casar-me. Jo no vull casar-me. Jo vull ser lliure. Jo vull anar al meu aire. Va vindre algú a acompanyar-me, però jo els deia sempre: no pregueu el temps, que jo no me vull casar. Això de casar-me, tampoc no he tingut tampoc gola de casar-me. Un altre xic també, quan pujava cap a casa, també va vindre uno i també me va dir: Carmen, te voldries casar? I dic: xico, no. Jo no sé, però entonces no. No me feien gol els homes, com érem joves i ni sabem. Nosaltres, fadrines, i avant. Però cada un som d'una manera. I no és que ara mateixa s'ajunten dos xiques, doncs dos xiques, i són, o diuen d'una altra manera, però nosaltres no és que som de cap bando, ni l'una ni l'altra. Som normals, però no. No mos ha vellit. I jo me pareix que era normal i no... Vull dir que hi ha persona que no vol casar-se però tirar per un altre ram. No, jo sí. A mi m'han agradat els xics, he anat en companyia, he anat de viatges en... Ara, però jo soles amb un xic, no. Xics que m'han volgut i tot això, però no he tingut nòvios. I després amics, amistats, amics, i això, però sí que n'he tingut. No he sigut una xica rara que no... No sé. M'ha agradat alternar amb la gent i parlar amb la gent i... He fet tot el que he volgut. Perquè mon pare i ma mare me van deixar fer tot el que vaig voler. Vull anar a Tortosa a un examen? A Tortosa a un examen. Vull anar a la secció femenina a Nules? Pues a la secció femenina a Nules. Vull anar... No me van privar mai de res. A tots els puestos que vaig dir que volia anar. Ah, això no ho haguera pogut fer. Que el meu home no m'ho haguera deixat fer. Jo totes les nits, encara que me gito a la una, he de llegir un ratet. Perquè m'haguera dit: això són hores d'estar així fent el mico a dormir. Perquè jo tot el que haig fet, si m'haguera casat, ni ho haguera vist, ni ho haguera fet, ni hablar. Per si tinc una xiqueta i ha de ser una desgraciada com jo, d'estar sempre mala, no vull casar-me. Ai, per a què? Per a ser una desgraciada ella i el que n'hi havia al costat? Jo pensava en tot, que deia: el faré un desgraciat. Si de cada 3 o 4 setmanes o de cada un parell de mesos m'agarrava un còlic de fetge que estava per a morir-me, li pareix que havia d'enganyar ningú?
Vaig tindre algun nòvio, però després, com ja me vaig posar delicada, ho vaig deixar. Quan no s'està bé, no cal, ja van. Jo tenia molts amics, però nòvios no. I ja li vaig dir que no, perquè jo estava invàlida i que no volia ningú. M'ho vaig posar ahir al cap, que no era per casar-se, perquè amb ella de so i feia, ui, que després ens ha de cuidar els dos. Sí, jo no me vaig casar, ja no vaig ser mai dona, ja sempre era una xicuela.